Més enllà de que l'Hospital Trueta és el nostre referent tant de la ciutat com de tot el nostre territori, és important que ha estat determinant en la vida de tants gironins i gironines. Molts de nosaltres hi hem viscut moments tristos però també alegres, amb clares mostres de solidaritat i rebent suports incondicionals de tota la seva gent. En aquest 60è aniversari nosaltres els volem felicitar i especialment reconèixer tota la magnífica feina que ha fet la comunitat que forma tot el Trueta perquè ha ajudat a que les nostres vides siguin molt millors. Moltes gràcies i moltíssimes felicitats.